En el següent vídeo tutorial anem a explicar el funcionament bàsic del laboratori virtual. En aquest cas l'aplicarem a un experiment de neutralització entre hidròxid sòdic i àcid clorhídric. A l'esquerra tenim organitzats els diferents productes i reactius. L'àcid clorhídric el localitzarem dintre del grup d'àcids forts, clicarem per veure quins són els productes que disposem, veurem que tenim diverses concentracions d'àcid clorhídric. En el nostre cas anem a fer servir una dissolució 0,1 molar de clorhídric. Clicarem sobre aquesta dissolució i la desplaçarem al taulell. Bé, el següent reactiu, l'hidròxid sòdic, el localitzarem dintre de les bases fortes. Clicarem i entre les diverses concentracions treballarem sobre una dissolució 1 molar d'hidròxid sòdic. Com ja sabeu, a les neutralitzacions s'utilitza un indicador de pH. Dintre dels indicadors, en concret, farem servir el vermell de metil. Ja tenim els 3 reactius que necessitarem per la nostra experimentació. Com podem veure, aquí a l'esquerra, si ara agafarem l'àcid clorhídric, aquí a la dreta podrem localitzar el nom del contingut, el volum, l'estat, el pH de les diferents espècies de la dissolució, la temperatura i el valor del pH amb un pHímetre. Habitualment, com treballarem en el laboratori, no utilitzarem tota la dissolució, sinó que agafarem una part d'aquesta dissolució. Doncs en aquest cas necessitarem també un altre Erlenmeyer 8. Anem al material de vidre i trobarem diversos Erlenmeyers. En aquest cas agafarem el de 250. Tenim l'Erlenmeyer 8, dins del qual agafarem una part de la dissolució inicial. Al igual que farem en el laboratori, aquest transvasament el farem utilitzant una pipeta. Anem al material de vidre i agafarem una pipeta. En aquest cas, la pipeta de 25 mil·lilitres. Bé, per utilitzar aquesta pipeta, clicarem sobre la pipeta i la desplaçarem dins de l'Erlenmeyer. En aquest cas veiem el nivell d'enrasament, 25. Justament són els mil·lilitres que volem transvasar. Tenim diversos mètodes per poder fer el transvasament que podem escollir des del menú d'eines, la barra de transvasament, i podem veure que tenim escollit justament el transvasament precís que farem servir per quantitats concretes de dissolució. A la part inferior escriurem els 25 mil·lilitres que són els que volem treure i traurem. Com podem veure, la pipeta ja ha fet el transvasament dels 25 mil·lilitres i tenim la línia d'enrasament perfectament identificada. Traurem la pipeta i la col·locarem dintre el nostre Erlenmeyer 8. Seguint la mateixa metodologia, clicarem o escriurem 25 mil·lilitres i ara el que farem és afegir-los. Ja tenim aquests 25 mil·lilitres afegits dintre el nostre Erlenmeyer. Desplaçarem ja aquests components apartats perquè ja de moment els hem fet servir. El següent pas serà afegir l'indicador. Bé, com que la quantitat és molt reduïda, farem servir una pipeta d'un sol ús. Anirem al material de vidre, agafarem pipetes i agafarem una pipeta d'un sol ús. Al igual que hem fet abans, desplaçarem la pipeta dintre la dissolució d'indicador i clicarem la quantitat, que en aquest cas serà únicament de 0,4 mil·lilitres. Farem l'extracció, traurem, desplaçarem la pipeta dins l'Erlenmeyer i a continuació també 0,4 mil·lilitres que afegirem. Com podem veure immediatament, la dissolució ens queda tenyida amb l'indicador. Ara ja ens caldrà preparar la dissolució d'hidròxid sòdic per procedir a la neutralització. Com és habitual en una neutralització, farem servir una bureta. Dintre del material de vidre tenim buretes de 50 mil·lilitres. Aquesta bureta inicialment la omplirem amb la dissolució d'hidròxid sòdic. Llavors procedirem a agafar l'hidròxid sòdic i el desplaçarem sobre la bureta. Com que ja coneixem una quantitat fixa, el que farem és indicar 40 mil·lilitres i els afegirem. Com podem veure, no ens queda enrasat d'una manera adequada i al igual que faríem en el laboratori, agafarem l'Erlenmeyer i intentarem fer un buidatge, però en aquest cas ja serà un buidatge manual fins a ajustar a la línia d'enrasament que vulguem. Anirem a la barra d'eines, barra de transvasament, i el transvasament el canviarem a tipus realístic. En aquest moment podem veure cada vegada que cliquem el botó anirem buidant petites quantitats i mirem d'enrasar en aquest cas fins a la línia de 12.
ja tenim enrasat la bureta, ens traurem el matrau d'hidròxid sòdic, desplaçarem la bureta fins a l'Erlenmeyer. A partir d'ara ja tenim el volum inicial, que són els 25 mil·lilitres de clorhídric més el 0,4 de l'indicador, les diferents espècies que hi ha dintre del matrau, la temperatura i el pH, que veiem que és àcid en aquest moment. Cada vegada que anirem ara afegint, seria com si anéssim obrint l'aixeta de la bureta a poc. Com ja sabeu, en una neutralització s'ha d'intentar anar molt a poc, perquè hi ha un punt on es produeix el viratge que és molt exacte. Veiem que es produeixen variacions en el volum, variacions en les concentracions, el pH va pujant lleugerament i intentarem parar en el mateix moment que es produeixi el viratge de l'indicador, que serà en un moment molt precís. Com podem veure, en aquest moment s'ha produït ja el viratge, s'ha neutralitzat tot l'àcid clorhídric i podríem anotar les quantitats pel volum total, la quantitat d'hidròxid sòdic que hem buidat, també aquí ho podem comprovar, tenim la quantitat d'hidròxid sòdic necessitada per la neutralització i la quantitat inicial d'àcid clorhídric amb les seves concentracions. A partir d'aquí podríem realitzar ja tots els càlculs del problema. Fins aquí aquesta petita demostració.